Hem vist al llarg d'aquests mesos com més de 4.000 persones d'edat avançada, persones grans, han mort i hem de parlar ja de més de 32.000 casos sospitosos. Aquestes dades, evidentment, no fan més que anar en augment, per desgràcia, i paral·lelament també hem vist doncs, una gestió nefasta i múltiples denúncies que han presentat tant el Departament de Treball com a Afers Socials i Famílies, i que han acabat forçant que el Departament de Salut hagués d'intervenir en diferents casos en residències de gent gran, i això ha posat palès doncs la mancança de sensibilitat i l'error de deixar això en mans d'empreses privades en molts casos. Actualment hi ha més de 65.000 places de residències, i només un 17% d'aquestes són de titularitat pública. Llavors això fa que inevitablement hi ha qui està fent un negoci, i aquí està fent un negoci d'un dret com és envellir de forma digna. En aquest cas el grup parlamentari de la CUP al Parlament de Catalunya doncs ha creat una comissió d'investigació que fa relació a tot aquest entorn que hi ha hagut a nivell de residències de gent gran, i paral·lelament doncs, de forma evident, amb un envelliment molt gran de població que estem tinguent, doncs Olot té un cert dèficit de places en residències, i preveient el futur que hi haurà amb aquest envelliment, doncs nosaltres creiem que també serà necessari crear nous equipaments per donar resposta a aquesta demanda creixent a nivell de la ciutat. Llavors aquest servei essencial, perquè per nosaltres és un servei essencial, s'hauria de garantir, i una forma de garantir-ho doncs és la prestació directa des de l'administració pública. Llavors aquest canvi de model, per nosaltres les residències privades haurien de passar en una xarxa de residències pública i que tingués un accés universal. I per això doncs, hem proposat uns acords que van en aquest sentit per capgirar la situació, i creiem que de fet una cosa molt important que hem fet avui com a consistori ha sigut el fet de d'habilitar la Fundació Vital per poder seguir uns passos que vagin en aquesta línia en el cas de considerar oportú en el moment que s'esdevingui. Si els hi sembla, llegiré els acords. Primer, que l'Ajuntament d'Olot insti el Govern de la Generalitat a internalitzar la gestió de totes les residències de gent gran de residencials per a persones amb discapacitat de titularitat pública. Segon, que l'Ajuntament d'Olot insti el Govern de la Generalitat a la no renovació de concessions a residències de titularitat pública i de gestió privada. Tercer, que l'Ajuntament d'Olot insti el Govern de la Generalitat a avançar tan aviat com sigui possible cap a un model de gestió 100% de les residències de gent gran i centres residencials per a persones amb discapacitat, garantint unes condicions laborals dignes de les treballadores i en servei de qualitat que respecti el dret a envellir dignament. Quart, que l'Ajuntament d'Olot insti el Govern de la Generalitat fins que no es faci efectiu el procés d'internalització a les residències de gent gran a incrementar les tarifes i mòduls per tal que el salari mínim dels treballadors i treballadores siguin 1.200 euros bruts en 14 pagues. Cinquè, traslladar tots aquests acords a la Generalitat de Catalunya. Gràcies, senyor Riera. Donaria el torn de paraules, senyora Burgo. Ai, senyora Alegre, perdoni. No? Guix. No? Senyor Guix? Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, estem totalment d'acord amb aquesta moció, per tant, votarem a favor, serveixi de preàmbul per al company de la Comtat. En tot cas, sí que volem matisar i ampliar que Olot és un exemple de bon funcionament pels serveis que oferim a la gent gran. Vam ser gairebé innovadors en el tema dels pisos tutelats i estan funcionant aquests pisos tant de la Creu Roja com de la plaça Balmes, estan funcionant molt bé. La gent senti, també tenim dues residències públiques i una pseudo pública, que és la de la Caritat, però dues públiques, no? I amb un funcionament molt, molt acceptable, molt aprovat, acceptat i aprovat per als usuaris, això és molt important. Però sí que és veritat que cada vegada tenim una població més envellida, no? I que hem de posar més mitjans en aquest. I també és veritat
que hi ha cada vegada fons d'inversió a nivell mundial que estan buscant aquest nínxol de mercat, que són les residències de gent gran, per invertir cada vegada més diners aquí i intentar tenir beneficis. No? Clar, aquests serveis tan bàsics per a la població, bàsicament pensem que han de ser serveis públics, com tenim l'exemple d'alguna de la ciutat global. Per tant, totalment d'acord amb aquesta moció i en tot cas hi treballarem positivament per això. Gràcies, senyor Guix. Qui intervé? Pro grup. Senyor Quintana, gràcies. No, disculpi. Acostumat a ser els tercers, ara pensava que toca algú més. Escoltava el senyor Guix. Bé, nosaltres, òbviament, el model d'Esquerra Republicana és que la sanitat, l'educació i les residències siguin públiques, eh? Nosaltres, per tant, votarem a favor de la moció. Llavors, sí que ens agradaria fer algunes anotacions, Entenem que la moció també diu coses molt genèriques i molt concretes. Tant de bo poguéssim tenir totes les residències de la ciutat d'Olot públiques. És veritat que també s'ha d'especificar que tot i que hi hagi també de privades, hi ha places públiques, vull dir, el tema és molt més complex que això, però tant de bo poguéssim això. És veritat que això, jo penso que moltes vegades tots ho portem, els programes electorals són coses que valen molts diners, que requereixen un temps i que s'ha de fer, i tant de bo això pogués fer una cosa que poguéssim fer ja, però nosaltres sempre estarem d'acord. En el punt 2, no per això no votarem a favor la moció, que l'any que ve ja la Generalitat no renovi certs convenis o certs contractes que té o certes places, llavors aquesta gent què passaria i si la Generalitat no tingués la capacitat econòmica per fer-se encàrrec, nosaltres no hi estem d'acord, penso que és molt, molt contundent i tampoc és acceptar també on estem, acceptant que hem d'anar cap aquí i que s'hem de dedicar diners com a moltes coses. Potser estaria bé, encara que fos a nivell local, per fer un exemple, perquè em sembla que també parlem de transparència i parlem d'explicar les coses, estaria bé quantificar un lot què significaria això i quina inversió hauria de fer en cas la Generalitat, que és la que té les competències, i també sapia de què parlem, perquè entenguem tots on estem, i llavors a l'hora de demanar a la Generalitat això, entenguem que és una cosa que podem demanar a curt termini o progressivament. A part d'això, com deies, anava a dir, abans, fa molts anys, parlàvem que era un dels temes de futur, no és un tema de present, el tema de les residències, el tema de la gent gran, de la salut i del seu benestar i de tots els grans, i hem de fer moltes coses, però penso que com a país hem de crear un model, perquè no és un repte, és una realitat que es fa moltes coses, però jo crec que queda molt, molt i molt camí per recórrer. També he parlat del tema del sou, totalment d'acord, em sembla que hi ha molts reptes que com a país tenim i que s'han de posar sobre la taula i començar-hi a treballar encara més. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Quintana. Senyora Muñoz. Sí, gràcies, senyor alcalde. Doncs sí, avui portem al ple la moció presentada per la candidatura d'Unitat Popular per impulsar un model públic i de qualitat a la residència d'atenció a la gent gran. Mirin, la Covid no va néixer en una residència ni en una llar d'avis i àvies. La Covid hi va entrar. Va entrar a les residències que prenien totes les precaucions segons els coneixements disponibles en aquell moment, com va entrar en d'altres que potser van cometre errors. Va entrar en residències grans i petites, en públiques i en privades. Va entrar en residències de grans ciutats i de pobles petits. Va entrar a les residències de Catalunya, com també a totes les residències d'altres països que han viscut la Covid. Va entrar quan en sabíem ben poc. La realitat que hem viscut, que estem vivint i que malauradament viurem encara mesos, aquí i arreu, ha estat dramàtic. Hem viscut una situació límit, un fet extraordinari que s'ha hagut d'afrontar sense tenir totes les dades, sense tenir tot el coneixement i aprenent de cada dia sense tenir ni saber totes les evidències i sense els recursos necessaris. Un nou virus que ens ha capgirat el dia a dia i que ha tingut, sens dubte, conseqüències desastroses. Amb tot, ningú estava preparat per aturar aquesta pandèmia. Catalunya tampoc. A tot arreu s'ha viscut situacions similars. Moments de confusió, moments en què la realitat canviava dia a dia, hora a hora. Cap política pública del món està preparada per resistir aquests impactes.
En aquesta crisi s'ha posat clarament de mal repensar el model d'atenció a les persones dependents, posant sempre les persones al centre d'actuació, no només pel que fa als usuaris i a la seva atenció, sinó també de professionals, que vol dir la millora de serveis. Això requereix un procés de reflexió. S'ha de garantir un servei residencial com a servei relacional d'acompanyament a la persona i a la família, de promoció de les capacitats d'atenció a l'autonomia i de qualitat de vida. Fins fa no gaires anys, la seqüència temporal que vivia una persona era treballar, jubilar-se, anar al casal d'avis i ingressar en una residència o en un hospital per passar-hi els darrers moments de la seva vida. El sistema sanitari i el sistema de serveis socials que hem tingut ha permès l'èxit de l'envelliment. Vivim més anys i en general ho fem en millors condicions. I això ha canviat la seqüència i l'ha convertit en treballar, jubilar-se, anar al casal, ingressar en un hospital, estar en un sociosanitari, retenció novament al domicili i tornar una altra vegada al casal i pot ser, però només pot ser, ingressar en una residència de forma temporal. D'aquí que la política de serveis d'atenció a la gent gran del futur hauria de ser una política de serveis personalitzats, adaptables a una varietat de recursos que permetin oferir prestacions concretes a la problemàtica concreta de cada persona. S'hauria de basar en l'objectiu de l'atenció, en la màxima autonomia, en la màxima capacitat, en la màxima personalització de l'atenció segons les necessitats de cada moment. No ho arreglarem amb més residències. A més, voldria destacar que a la comarca del Garrotxa no tenim un dèficit de places de residències. Segons la darrera programació territorial feta pel Departament d'Afers Socials, contemplava la necessitat de places residencials, que es van poder ampliar amb la residència de Sant Feliu de Pallerols i la de la Vall d'en Bas. En total, les places de residències actuals a la comarca són de 585 places, de les 424 són privades i 361 són públiques. Malgrat que tenim llista d'espera, aquesta no és real, perquè ens trobem que en els darrers anys alguna dificultat tenim per cobrir les places de manera ràpida, perquè moltes persones renuncien a l'ingrés en el moment que els hi pertoca. I ara parlem del tipus de gestió. La gestió privada de residències públiques consisteix en que el servei sigui públic, però prestat per una empresa privada, com succeeix en molts altres serveis de país. Però quan aquesta qüestió es planteja al sector de les residències, apareixen veus que critiquen la privatització i qüestionen que una empresa pugui donar serveis de qualitat com ho faria la pròpia administració. Seria just dir que les empreses públiques no donen un servei de qualitat perquè recolzen més les avantatjoses condicions de treball dels seus treballadors que el benestar dels residents? Seria just dir que la gestió és tan ineficient que amb el cost que representa l'administració mantenir un resident en una residència de gestió pública podria mantenir a dos residents en una concertada? Amb tota seguretat això no seria just. Tenim clar que necessitem governança pública, però també sabem que tenim un teixit social que ho fa bé, un teixit privat que ho fa, que en el nostre cas concret són empreses vinculades al territori. I els hi puc posar alguns exemples. Per exemple, tenim Integra, que és una entitat privada sense ànim de lucre que gestiona la residència de persones amb discapacitat vora riu. O bé tenim la Fageda, una empresa social que gestiona des de l'any 2009 la residència del Cassés. O tenim Edatres, una societat cooperativa sense ànim de lucre que presta serveis d'atenció a la vellesa i a persones dependents i altres serveis relacionats amb l'àmbit social. I també tenim Gavoc, una empresa d'àmbit comarcal especialitzada en la gestió de serveis d'atenció a la gent gran i que des de fa 25 anys gestiona la residència Montsecopa, també els centres de Sant Feliu, de Pallerols i de Tortellà, posant de manifest una excel·lent qualitat assistencial i obtenint des de l'any 2005 l'acreditació de qualitat segons els estàndards de la Joint Commission, una de les organitzacions més prestigioses en l'acreditació de qualitat d'arreu del món, especialitzant en centres sanitaris, sociosanitaris i serveis d'atenció a la dependència. L'especulació, òbviament, no és bona en aquest àmbit. El que volem no és especulació, és el projecte d'assistència en qualitat a les persones. I això, encara que defensem la col·laboració pública o privada, ho tenim claríssim. Les dones ha de ser el centre de la nostra actuació, i en això treballem i continuarem treballant. La coexistència de diferents models de gestió moltes vegades afegeix valor, estimula a la competència de professionals per oferir una qualitat de servei immillorable.
De ben segur que la qualitat assistencial es pot garantir igual titularitat pública o privada. Aquest és un tema transcendental i susceptible de ser analitzat objectivament i no des de posicions ideològiques, com si fos una qüestió de principis, donant consignes a vegades demagògiques i aixecant la veu com més alta millor. Abans de continuar aquesta intervenció del ple, i tal com ha dit l'alcalde al principi, volem fer un reconeixement explícit a tot el sector que treballa en la gestió dels serveis residencials i d'atenció a les persones grans i a les persones amb discapacitat. A tots els professionals del sector de les residències, que amb un coratge i una valentia exemplars, han tingut cura i tenen cura cada dia dels més vulnerables davant de la dependència. El nostre més profund reconeixement i el nostre més sincer agraïment. Totes aquelles persones que cuiden, que ens cuiden, que tenen cura de les persones i que arrisquen la seva salut per protegir la dels altres, mereixen la nostra admiració. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Avui, senyor Riera, també serem nosaltres que farem una abraçada fraternal. A tots els familiars que durant aquests temps han perdut persones estimades i que han hagut de patir un comiat tan dur, en el que tantes vegades no s'han pogut acomiadar com volien i com calia. El nostre record i el nostre homenatge a totes elles. Cal que cuidem en qualitat la nostra gent gran, perquè ells ens guarden la nostra memòria i ens ajuden a entendre on som i cap a on ens dirigim, i sobretot pensant en els més joves. Que mai més res ni ningú ens robi les abraçades que els hi devem. La majoria dels acords anomenats a la moció, i per tant hi votarem en contra. Senyor Riera, vol tornar a intervenir? Sí. El senyor Quintana, quan deia aquí el segon punt, bàsicament en aquest sentit, el segon punt, simplement el que demanàvem o el que demanem és que quan les residències són de titularitat pública, aquestes no siguin externalitzades. No s'externalitzi, sinó que es tendeixi a fer aquesta part més pública. Anava més en aquest sentit, clar, l'altra cosa, jo aquí no sé en quin moment he aixecat la veu, Si he aixecat la veu, perdoneu-me, però vull dir, en aquest cas tampoc anava per aquí el tema, Nosaltres creiem que aquests acords, bàsicament el que es feia a instàncies superiors, sense adquirir pràcticament cap compromís, i aquí hi ha hagut tot un revolutum, i un punt paternalista, i a mi això no, a mi massa ho creu, Imma, sincerament, perquè jo puc entendre que la teva idea del model és diferent a la... però no crec que calgui aquí parlar d'altres coses, o aquest punt, simplement a mi em sap greu. I el que sí que evidenciem és que el Covid ha entrat arreu, però les situacions quan són límit és quan s'evidencien les mancances. I aquí hem vist la mancança que tenim com a país, l'Olot ho farem molt bé, si us sembla. Jo no crec que ho haguem fet tan i tan bé. Tampoc dic que fos fàcil, ni molt menys, però tan i tan bé no ho hem fet, perquè hi ha hagut morts a les nostres residències i no està de només de donar escalf i suport a les persones que han tingut això, sinó de prendre mesures. I prendre mesures, en aquest cas, és tenir la capacitat d'incidir-hi com a sector. I la capacitat d'incidir-hi com a sector passa moltes vegades per damunt del benefici. I quan un privat pretén un benefici, el benefici va per damunt de la qualitat, moltes vegades. Per tant, jo crec que una qüestió d'humilitat és aprendre i repensar aquestes coses i, evidentment, per mi la millor manera de tenir i la funció bàsica d'aquesta moció és demanar un concepte concepte públic i de qualitat quan s'externalitza, quan es precaritza treballadors i treballadores i quan com a país tenim una situació que molts avis i àvies han mort abandonats a les residències, doncs poder ens han de replantejar alguna cosa, perquè hi ha alguna cosa que no hem fet suficientment bé. I estès, acceptem-ho, i agafar i negar-ho doncs, no té sentit. I l'altra cosa, que dèiem que anem tan bé, doncs em sembla molt bé que anem bé de places, però i d'aquí 10 anys? El dèficit que tenim, o sigui, la població és envellida, aquí anem a...
anem a fer-nos grans tots i totes, i no sé si ens podran cuidar els nostres fills i filles. Tenir en consideració això, és en aquest sentit. Que anem bé no vol dir que no haguem de planificar a 10, 20, 30 anys vista. I jo crec que sí que hem de ser no crítics, no cínics, però sí que hem de posar-hi la lupa sobre en aquest sentit i per què és on anava. Llavors, donar tantes voltes amb una història a l'altra dient i votarem en contra, doncs molt bé, però jo la part del mig, el punt aquest, doncs m'ha dolgut. En tot cas, gràcies a tots i totes i a seguir treballant. Molt bé. Moltes gràcies, senyor Riera. Només permeti'm fer un petit apunt abans de portar la moció a votació. Jo penso que tots estem parlant de que volem la millor assistència possible en les nostres residències, senzillament que la discussió de la moció estava traslladada només amb si el model havia de ser exclusivament públic o en col·laboració pública o privada. Tenim maneres diferents de veure-ho, anar, jo no sé, jo veig aquí a la nostra comarca, per posar un exemple, penso en Altura, en la Caritat, en la Tardor, en Torreblanca, en Montsecop, en Sant Feliu, en el Mirador de la Vall, tenim un munt de residències on la gestió és extraordinària, però bueno, el problema l'hem tingut i evidentment les coses podien fer molt bé. Amb el que sí que m'ha agradat molt de la moció, i això ho comparteixo totalment, és que cal millorar urgentment els sous dels treballadors, sobretot de les treballadores d'aquests centres geriàtrics. Realment són uns sous que estan molt per sota del que haurien de ser. També recordar que totes les residències estan sotmeses a un servei d'inspecció important, un servei d'inspecció important de la Generalitat que ho controla en tot moment. I per últim, la regidora, la Imma Muñoz, quan s'ha referit a que hi ha les suficients places de residència, això és cert, perquè aquest tema l'hem discutit, però no hi ha les suficients places públiques que necessitaríem. És a dir, encara masses d'aquestes places que tenim de residència en la nostra comarca són que requereixen una aportació molt important de les famílies, i aquí sí que tenim un terreny per avançar extraordinari per anar millorant, i que per tant bé, totes les residències, siguin públiques o privades, concertades del tipus que siguin, tenen places públiques i un servei d'inspecció constant de la Generalitat a sobre, però necessitem més places públiques, això seguríssim, seguríssim. I bé, en tot cas és un tema que, com que jo professionalment m'hi he dedicat tota la vida i jo el conec una mica bé, jo crec que el sentit del nostre vot està més en el no creure. Seria el mateix tema que ens trobaríem amb l'escola pública o l'escola concertada. Vull dir, són models i cada... Bueno, doncs confia en uns determinats models, en unes altres persones i en uns altres grups polítics, en uns altres. No sé si volen fer alguna aportació més. La portem a votació abans dels pregs i preguntes. Vots a favor de la moció que ha presentat la CUP. Vots en contra. En aquest cas, només per un vot la moció no quedaria preaprovada.